Bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui sóc a Tarragona molt ben acompanyada pel Jordi Gallent, que és aficionat als trencaclosques, però no els trencaclosques que tots fèiem de petits, de peces, sinó els que tenim aquí darrere. Jordi, com t'aficiones? Això va començar amb la pandèmia, que vaig estar molt de temps davant d'una pantalla i vaig començar a veure també vídeos de gent que resolia trencaclosques i al final vaig dir, ostres, igual els puc resoldre jo. Em vaig comprar un parell i així a la nit tancava l'ordinador, la tele, el mòbil i em dedicava a manipular una cosa divertida. Quant de temps pots estar manipulant un trencaclosques fins que trobes la solució? Ara, últimament, menys, però un dels primers, el segon, crec que va ser concretament, vaig estar un mes i mig treballant cada dia una estoneta, 20 minutets, i no el vaig resoldre. Vaig haver de demanar ajuda a algú que sapigués resoldre'l i finalment vaig poder obrir. Comentàvem, no, que aquests trencaclosques no són els de peces, no, que tots hem vist més. No sé si ens pots explicar una miqueta quins tipus hi ha, quines solucions hi ha. Sí, a mi els que m'interessen són els trencaclosques que es diuen mecànics. Hi ha diferents categories, classificacions. N'hi ha uns que són els potser més habituals que coneixem, que són unes peces que han d'entrar en un espai. Doncs aquí hem d'aconseguir posar totes les peces dins. Després n'hi ha amb figures també potser més reconeixibles com les del Tetris. Són figures així que han d'entrar en un espai també definit. Després hi ha una categoria molt famosa, molt, que agrada molt, que són les capses secretes. Tens una capsa que l'has d'aconseguir obrir. I què més hi hauria? Hi hauria aquest tipus que són, aquí es diu take apart, són elements que s'han de treure d'un espai. T'ho he dit en anglès perquè és que això sempre ho parlo en anglès perquè és un món, crec jo, poc estès, o jo no conec a la gent que li agrada això de per aquí, de Catalunya. De fet, vaig obrir un Instagram justament per intentar comunicar-me i trobar gent amb aquesta mateixa afició. I el que sí que he trobat és una gran comunitat a nivell mundial que està molt ben coordinada, molt correcte, gent molt educada, però és tot en anglès. I que està bé, però trobo a faltar una mica poder-ne parlar en català. I com t'introdueixes en aquesta comunitat precisament? Perquè no és que sigui ni aquí a Catalunya ni a Espanya tampoc. Sí. Mira, quan vaig comprar això, vaig comprar, això està comprat als Estats Units, amb un taller que es diu Cubic Dissection, i el propietari, quan és la primera vegada que compres alguna cosa, et fa una carta personalitzada, dient, és un taller artesanal, totes aquestes peces són gent artesanalment construint, això no està fet en gran massa, en tinc alguns, així grans produccions, però el que m'agraden, m'interessen més són aquests fets amb carinyo, a poc a poc, i em va enviar una carta dient, donant-me la benvinguda a la comunitat, i ostres, que bé, que maco, i dient-me, hi ha moltes pàgines en què pots trobar informació, i hi ha aquesta comunitat, que hi ha aquests grups de Facebook i també aquesta cosa que es diu Discord. Jo ni idea del que era un Discord i bueno, vaig clicar a l'icona aquella perquè em creia a qui m'estava enviant això, sé qui és i així vaig entrar a la comunitat aquesta. Sí. Dic que fas els trencaclosques però també t'has llançat a la piscina de dissenyar-los. De fet, una de les raons per les quals estem avui aquí és perquè el Jordi ha estat premiat amb el 5è premi en un concurs de disseny de trencaclosques. No sé com vas arribar a participar en aquell concurs i si suposo una satisfacció gran, doncs el fet de guanyar un premi. Sí, la satisfacció, evidentment, també la sorpresa, t'he de dir, perquè bé, jo, això va venir que hi ha tota una corrent de gent que es compren impressores en 3D, que és un suport que et preste a poder dissenyar i és relativament econòmic, relativament senzill i hi ha molta gent que ho fa, hi ha molts arxius penjats a internet que són gratuïts i la gent pues, simplement s'imprimeix el seu trencaclosques i a mi el que em va passar és que jo vaig tenir una idea d'un disseny
però jo no en sé d'imprimir en 3D, no tinc impressora i no tinc temps, perquè sóc professor de violoncel ara aquí al Conservatori de Tarragona i això omple molta part del meu dia, de la meva setmana, i això està dintre d'una part del meu temps d'oci i és una cosa que la vull gaudir i ara no em veia jo aprenent com funciona una impressora, com se modela en 3D i com... Llavors el que vaig fer va ser dir, saps què? Vaig a veure si alguna empresa que faci, que doni aquest servei, que segur que algú hi haurà per aquí, o igual venen d'anar a Barcelona, però bueno, provem Tarragona. Ho busco i me'n va sortir una a dos carrers de casa, Filarte 3D, i vaig anar a parlar amb el David, li vaig ensenyar, va fer una cara estranya, t'he de dir, el primer dia, com, què vols fer, a veure això? I finalment, doncs sí, va fer el primer modelatge, va fer la primera impressió, que no va funcionar, després ho van modificar, bla, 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 i vaig aconseguir fer-ne un per mi, que és aquest. Aquest va ser el primer que vam construir, i quan el vaig tenir fet, llavors vaig pensar, ostres, deixa'm-ho compartir amb gent que tenen impreses 3D i que se'l puguin imprimir, per a veure què en pensen. El vaig compartir i els va agradar i de fet va haver un tester, un senyor a Bèlgica, que és un gran col·leccionista, que em va anar animant per a fer-ne més i n'he fet quatre d'aquest tipus, cinc dissenys, i és com vaig, i ell mateix em va dir, ostres, és que això està prou bé, com per a si vols presentar-lo al concurs. I vaig pensar, però què dius? Diu, sí, tu presenta'l, ja ho veuràs. I el vaig presentar i va entrar a concurs, que era el que jo, la meva aspiració, era això, que entrés simplement a concurs. Evidentment no, va entrar a concurs, que em vaig quedar a quadros, i evidentment després no va guanyar res, perquè jo em dedico a la música. I això, doncs, bueno, està bé. El que va passar és que llavors vaig tenir una idea, que resulta que va ser bastant bona, i vaig tenir el temps i les ganes de desenvolupar-la amb el David i bueno, va portar 7 mesos de treball. Clar, com que és una part del meu oci i del meu hobby, no hi ha cap pressió de temps ni de... Doncs, bueno, si són 2 setmanes o 7 mesos, doncs no hi ha diferència, mentre m'ho passo molt bé i és la meva part de vida... d'oci, que la dedico a això. I això va ser amb aquest disseny d'aquí, que és l'Albus, i que té dos parts, té aquestes dues parts, i bé, no us ensenyaré massa les intimitats d'aquesta... però igual una mica, alguna part. Aquí hi ha peces que veus que es mouen una mica, i... Quin és l'objectiu d'aquest trencaclosques? L'objectiu te l'explico aquí amb la targeta. El primer objectiu és trobar la vareta màgica. Vale. I després hi ha més instruccions dins del bagul. Però clar, el bagul està tancat. Llavors el que et forço és a trobar la vareta màgica i que després aconsegueixis obrir el bagul. I amb això ja t'estic conduint a que això d'aquí ho deixis per després i que et centris en el bus i que aconsegueixis obrir alguna cosa o trobar algun element que es pot sentir per aquí dins. Pràcticament un escape room fet trencaclosques, no? Els tipus escape room in a box, això existeix, no són exactament com aquests, però sí que té aquesta, el que té és que és un element que no és d'una sola categoria, que és un híbrid. Que això, aquí dins hi ha molts tipus diferents de trencaclosques. També hi ha aquestes finestres, són perquè aquí hauràs de posar-hi unes peces en algun moment, que trobaràs molt probablement aquí dins. També la manera d'obrir el calaix i el cofre aquest, doncs té la seva gràcia. És un altre tipus de, se diu sequential discovery, de descobriment seqüencial, on trobes unes eines que t'ajuden a desbloquejar alguna cosa i a seguir. El que trobo jo que va sortir bé, que per això el vaig compartir, és que vaig trobar un fil conductor que més o menys tenia sentit, perquè al principi això era un caos d'elements i quan vaig trobar aquest discurs
és quan vaig dir, ostres, va, compartim-lo. El vaig compartir amb una gent de Praga, fent una festa, perquè vaig pensar, ostres, és que això em costa molts calés a mi. Clar, jo li demano al David que m'imprimeixi, li pago al David, evidentment, i em costa molts calés d'imprimir. Dic, però si ho envio a una festa on hi hagi molta gent, doncs mira, tots alhora se poden anar compartint. I el que va passar és que allí hi va anar un dels, des del jurat del concurs de l'any passat, que li va agradar molt, i ho va compartir amb la gent, i ostres, mira aquest disseny, que... I bueno, a partir d'allí va anar corrent que era interessant, que... i així va ser, que al final dic, pues aquest també el presentaré al concurs. I el vaig presentar i mira, va ser el cinquè. El tipus de classificació dels premis és una mica estranya, en aquest concurs. Diguem-ne el cinquè, però és els 10 trencaclosques més votats dels 60 i pico que entren a concurs. Doncs els 10 trencaclosques més votats tenen una menció especial, que és el que va ser aquest, en aquest cas. I per tancar, no? Comentes que professionalment ets músic, hobby, els trencaclosques, durant tots els anys, no? que portes fent-los i alhora doncs, compaginant-lo amb el cello, has trobat alguna relació entre aquests dos mons? Sí, sobretot la creativitat. Això és el, evidentment, per aquest cantó és per on a mi em va atrapar. El pensament creatiu, la paciència, també és un altre dels aspectes que jo intento explicar, i la perseverància als meus alumnes. Paciència i perseverància són elements que s'han de cultivar i que això m'ho aporta. O sigui, tenir un trencaclosques a les mans, igual jo també tinc una capacitat de paciència igual una mica extrema, estar-me un mes i mig amb un trencaclosques, doncs no em va resultar, el vaig gaudir, també et diria que igual no ho tornaria a fer, i ara la mitjana de temps igual és una setmana, dues setmanes, els més difícils que resolc ara. I bé, aquestes són uns dels elements en comú que jo hi veig, també la part matemàtica. Sí. Doncs moltíssimes gràcies al Jordi Gallén, aficionat als trencaclosques i músic professional. Gràcies per acompanyar-nos avui a la Furgo i ens veiem a la propera. Adeu.